Un incendi en un vagó del primer tren que cobria avui de matí la línia entre Palma i Sa Pobla ha obligat a tallar tots els serveis de la xarxa ferroviària pública durant 3 hores. L'accident s'ha produït a l'estació de Binissalam i els 15 passatgers que hi viatjaven han sortit pel seu propi peu i ningú no ha resultat ferit. El foc s'ha iniciat per causes que s'investiguen al dipòsit de gasoil. Bon vespre, i en plena campanya de la renda, els tècnics del Ministeri d'Hisenda han denunciat que més de la meitat dels habitatges de lloguer no són declarats. Les Balears és una de les comunitats amb major frau, ja que un de cada dos lloguers fugen del control d'Hisenda. El sindicat Gesta calcula que l'import de les rendes no declarades a les illes representa una quantia superior als 227 milions d'euros. L'agència tributària ja ha pres mesures per lluitar contra aquest tipus de frau i vigila les ofertes de lloguer per internet o el consum elèctric dels habitatges per tal de detectar-lo. I a Fornalutx, bona part del poble ha reivindicat avui que el correbou ha de continuar. Unes 250 persones han demanat avui el manteniment del correbou. Els assistents, majoritàriament residents de Fornalutx, volen evitar que la modificació de la llei de protecció animal impulsada pel Parlament signifiqui la superació d'una festa popular centenària en aquest poble. El vi de la denominació d'origen Binissalem, l'oli i l'oliva de Mallorca o la sobrassada amb indicació geogràfica protegida cerquen ampliar nous mercats a l'estranger. 8 empreses participen a partir de demà a la Fira Alimentària a Barcelona, la més important del sector. La cooperativa del Camp de Menorca també hi participa amb una mostra de 100 productes menorquins. PP, PSOE i Podem ja donen per fet que hi haurà noves eleccions. Rajoy ha tornat a acusar Ciutadans i socialistes d'impossibilitar un acord i el PSOE ha carregat contra l'ambició de Pablo Iglesias. El rei comença demà la tercera ronda de consultes amb els grups parlamentaris. I una setmana després del terratrèmol que va causar més de 650 morts i 16.000 ferits a l'Equador, la seu de Mallorca ha acollit avui cap vespre una missa oficiada pel bisbe Xavier Salines en record de les víctimes de la catàstrofe. La comunitat equatoriana resident a Mallorca ha omplit la catedral i ha aprofitat la cita per recollir donacions que seran remeses al país sud-americà per ajudar a les tasques d'atenció als damnificats. Bon vespre, Rafael Nadal. S'acaba d'adjudicar a Barcelona el trofeu Comte de Godó per novena vegada, igual al rècord de 49 títols a terra batuda de Guillermo Vilas. Marta García ha estat testimoni d'aquesta nova fita del Manacorí. Marta, Nadal ho ha tornat a fer. Bon vespre, Dani. Rafael Nadal continua imparable en aquesta gira de terra. El Manacorí acaba de proclamar-se campió del trofeu Comte de Godó després de superar en 2 sets, en 2 hores de partit, per 6-4 i 7-5, el japonès Kei Nishikori. I ja van 9 títols en aquesta ciutat. El bloc d'esports vos contarà amb tots els detalls d'aquesta gran final. I la cara negativa d'avui a la baixa ha estat per al Real Mallorca, que torna de 8 de terres gallegues. Els mallorquinistes han perdut 2-1 a Lugo, ja en el temps de descompte. L'ex-mallorquinista José Lu ha avançat als locals. Ja a la segona part, Damià ha igualat l'enfrontament i Seoane ha negat un punt als vermells quan ja moria el partit. Els mallorquinistes acaben la jornada a un punt del descens. Jorge Lorenzo firma un segon lloc al Gran Premi d'Espanya que ha guanyat Valentino Rossi. És el tercer podi de la temporada del mallorquí i el número 100 de la seva carrera i es col·loca a 17 punts del líder de Marc Márquez, avui tercer.